Molt bones, sistèmics! Ens trobem avui per resoldre problemes de màquines simples. Són aquestes andròmines que potser els alumnes de tercer d'ESO us està donant una mica de mal de caps. No us preocupeu, estem aquí per donar-vos un bon cop de mà. Però abans, doneu-li like, subscriu-vos al canal i anem a veure com resoldrem aquest problema de la palanca. La màquina simple per excel·lència. Però aquí, fixeu-vos, hi ha una trampa. No ens dona les distàncies entre on s'aplica la resistència i el fulcre, i des del fulcre on s'aplica la força. Per tant, nivell, problema, grau superior. Anem a veure-ho. Bé, tenim aquest problema de la palanca i ens adonem ràpidament que ens saltaria una de les típiques i bàsiques dades, que és o el delta XR o el delta XF. Com no les tenim, aquestes seran les nostres incògnites, les nostres dues incògnites. Hem d'esbrinar què val cada una. Per tant, si tenim dues incògnites, no cal pensar gaire, necessitarem dues equacions. I per sort, la palanca ens dona dues equacions per si mateixa. Una és la llei de la palanca, que serà aquesta delta XR per R serà igual a delta XF per F, que no deixa ser del principi de conservació de l'energia. Això, totes les màquines sempre estan versant respecte a l'energia. O sigui que aquí no ens aturarem, però doneu-li un parell de toms al cervell. I l'altra és la longitud de la palanca. Òbviament, la longitud útil, la palanca podria ser molt més llarga, molt més quilomètrica, si volguéssim, però la longitud útil, la que entrarà, serà la que formarem a partir de la suma de les dues deltes. Amb aquestes dues equacions ja podem muntar el nostre sistema. Què farem? Home, doncs la manera més senzilla és aïllar en la de la longitud de la palanca i substituir amb la llei de la palanca. Nosaltres aïllarem justament AXR. Sí, també podem treballar amb valors, o sigui, això, òbviament, és el 1,2, serà igual a delta XR més delta XF. I el que aïllarem, podríem aïllar l'altre, però anirem a aïllar el delta XR, de tal manera que nosaltres podrem trobar el delta XF. Si fem això i ho aïllem, home, està sumant, passar restant, tampoc és d'aquelles coses complicadotes. I un cop substituïm amb l'equació de la llei de la palanca, ens quedarà una distributiva. Alerta a la distributiva, que molts cops ens la mengem com si fos un roast beef o una bona amanida de pasta. No podem caure en aquest error, Per tant, farem aquest 1,2 per 750 i aquest menys delta XF per 750. Això ens donarà 900 menys 750 delta XF. Que com veiem i hem d'agrupar les incògnites, i la nostra incògnita és aquest delta, doncs l'haurem d'enviar a la dreta en aquest cas, que com ja som genis algèbrics ens donarà una mica igual. Això sumat, òbviament, ens donarà 1.000 i d'aquesta manera ja podem aïllar el delta XF, que ens donarà 900 entre 1.000, que això dona 0,9 metres. Ara ja tenim la posició de XF i algú pot dir, home, Bernat, com podem trobar delta XR? Home, que ho hem substituït d'algun lloc. Per tant, ens anem aquí i substituïm el delta XF per 0,9 i veiem que ens queda una resta molt senzilla que ens portarà que el delta XR sigui 0,3 metres. I amb això ja hem trobat aquestes dues posicions d'un problema de grau superior. Bé, sistèmics, hem vist que per resoldre aquest problema ens ha calgut muntar-nos, inventar-nos, generar un sistema d'equacions. Per sort, la palanca tenim dues equacions. Una, la llei de la palanca, i l'altra, amb la longitud de la palanca. Amb això ens hem muntat un sistema. Això passa molt en les ciències o amb els problemes. De cop i volta, el que tenim i el que esperem fer servir ho hem d'anar matxembrant una mica. Keep calm, no ens preocupem, ho podem fer. Hem de rumiar sempre a la màxima. Mateix nombre d'incògnites, mateix nombre d'equacions. L'únic que ens passarà és que haurem de resoldre un sistema. Un sistema senzillet. Mètode de substitució és el més directe, el més senzill i trobem els dos resultats. La posició
del fulcre fins a la resistència i, per tant, del fulcre fins a la força. Això és tot. I recordeu, i tal com diu el mestre, siempre hipotenusas, nunca catetos.